La aprobación de una propuesta para excluir a Cuba de la lista de países terroristas, señor secretario. Sí, la propuesta demana exigir als Estats Units d'Amèrica que exclogui Cuba de la llista de països que promouen el terrorisme. En segon lloc, envia aquesta moció al Consulat de Cuba a Barcelona, al Consulat dels Estats Units a Barcelona i al Ministeri d'Afers Exteriors del Govern de l'Estat espanyol, així com a l'entitat molletana Molletam Cuba. Moltes gràcies, senyor secretari. Aquesta és una moció que ha presentat el grup de Molletam Comú Podem. No sé qui. El senyor Moreno demana la paraula per donar explicació de la moció. Endavant. Gràcies. Sí, el 2021, al final del mandat de Donald Trump, Cuba va, un dels seus elements finals d'acció va ser incloure Cuba en aquesta llista de promotors del terrorisme, amb unes implicacions que té a nivell sobretot econòmic, perquè si estàs en aquesta llista, qualsevol persona o entitat, si col·labora d'alguna manera amb tu, tindrà unes repercussions econòmiques per part dels Estats Units. Curiosament, el 2015, Obama va treure, en el marc de les negociacions, va treure Cuba d'aquesta llista i fa pocs dies, al maig del 2024, el secretari d'Estat, Antony Blinken, va treure Cuba d'una llista de països que no col·laboraven plenament amb el terrorisme. En aquest sentit, hi ha una contradicció, o millor dit, el que es veu és que és una acció d'una superpotència que, depenent dels seus interessos, inclou o no inclou a un país molt més petit amb les repercussions econòmiques que això implica. Curiosament, en aquesta llista de promotors del terrorisme hi ha altres països, però no està Aràbia Saudita o Israel, per exemple. És curiós. A més, d'aquesta llista i el que succeeix a Cuba, el que implica per a Cuba, hi ha un bloqueig des de fa dècades. Un bloqueig que costa a l'illa aproximadament uns 400-450 milions d'euros a la setmana a conseqüència d'aquest bloqueig. L'any passat, el 2023, es va votar a l'ONU per denunciar aquest bloqueig. Van votar-hi només en contra Israel i Estats Units i es va abstenir Ucrània. 187 països van votar a favor. És un clam mundial de tots els països del món, pràcticament, de demanar que deixin a Cuba tranquil·la, especialment als Estats Units. No tindríem temps de parlar avui, ni demà, ni aquesta setmana dels fets històrics on els Estats Units ha patrocinat el terrorisme o ha tingut papers que podrien qualificar de terrorisme per tot el món. Per això té bastant d'hipocresia que els Estats Units pugui incloure a Cuba en aquesta llista. Acabo. Vull saludar a Molletam Cuba, representants de Molletam Cuba, que han vingut aquí, no? una entitat que porta més de 17 anys treballant a Mollet per la solidaritat amb l'illa de Cuba, i acabar dient que aquesta inclusió no té res a veure amb la realitat, és injusta i només serveix per castigar el poble de Cuba en el seu dia a dia. És un càstig econòmic de la major potència mundial, del major exèrcit, de la potència més important de tot el món, contra una petita illa i contra el seu resistent i valerós poble. Moltes gràcies, senyor Moreno. Ara, si es demana intervenir per la resta de grups. Doncs comencem per la senyora Olària, de Junts per Catalunya, Mollet. Endavant. Gràcies de nou. La qüestió que avui ens ocupa és la injustícia internacional que perpetua el patiment del poble cubà. Mantenir Cuba a la llista de països que promouen el terrorisme és una mesura desproporcionada que afecta negativament la vida de milions de persones. Evidentment, la solidaritat internacional és un principi fonamental que hem de defensar i, evidentment, hem de ser coherents amb els valors dels drets humans i amb la solidaritat global. També entenem la dificultat d'exigir des d'aquí als Estats Units, però, evidentment, ens hi trobaran al costat. Gràcies. Gràcies, senyora Olària. Senyora Santiago, en nom del grup municipal de Vox. Gràcies. Volvemos a encontrarnos nuevamente con una moción en la que nuestro ayuntamiento no tiene competencias y cuya resolución es ajena.
Cuba es una dictadura. El Partido Comunista lleva más de 60 años reprimiendo la sociedad cubana y en las que hace décadas no se celebran unas elecciones libres, plurales y justas, y con cientos de presos políticos que siguen sufriendo cárcel y represión y torturas, violando constantemente los derechos humanos y cometiendo crímenes de lesa humanidad. No podemos hablar aquí de las glorias de la dictadura cubana cuando en nuestro municipio tenemos vecinos que huyeron de estas dictaduras izquierdistas como la de Venezuela, Ecuador o Bolivia. Nuestro voto, por supuesto, será en contra. Gracias, señora Santiago. Y ahora es el turno de la señora Calvo, del Grupo Municipal del Partido Popular. Bueno, a mi el primer que m'ha sobtat és els acords, no? Exigir als Estats Units l'exclusió de Cuba de la llista de països, més que res perquè no crec que tinguem aquesta potestat des de l'Ajuntament de Mollet, però bueno, és una manera de parlar. Dit això, és cert que mantenir a Cuba en aquesta llista comporta moltes implicacions negatives a la seva economia i, per suposat, a la seva població. Les sancions associades dificulten molt el comerç, l'accés a recursos internacionals i a la inversió estrangera. I treure Cuba d'aquesta llista podria aliviar aquestes dificultats i millorar les condicions de vida del poble cubà, com demana l'entitat Mollet en Cuba, fomentant un ambient més proper per reformes internes polítiques i econòmiques que són tan necessàries pel poble cubà. Però, sincerament, tampoc puc obviar el règim polític intern que té Cuba i no deixa de ser, com sempre hem dit, una dictadura comunista. Jo en aquest ple porto no sé quants anys condemnant, perquè així se'm demana, que condemni la dictadura franquista i sempre s'ha parlat per part meva, sempre m'heu sentit, condemnar la dictadura franquista. A mi m'agradaria que algun dia, abans de marxar jo d'aquest ple, escoltés d'algun grup dels que estan aquí asseguts condemnar la dictadura comunista, perquè totes les dictadures són dictadures, no ens equivoquem. No es poden disfressar perquè uns ens agradi, les altres no ens agradin. És una dictadura i les dictadures no porten res bo a ningú, res bo. Però bé, això seria entrar en un debat estèril, perquè és el peix que es mossega la cua. Jo mai ho he aconseguit en 20 anys, no espero aconseguir-ho ara en 5 minuts i per tant tampoc vull allargar un discurs que tots coneixeu quin és el meu posicionament i que sincerament estic ben tranquil·la que mai podreu dir que la regidora que us parla no ha condemnat, cosa que alguns d'aquí torno a dir sí. Dit això, nosaltres en aquesta moció ens abstindrem, però ens abstindrem perquè creiem realment que treure Cuba de la llista de països patrocinadors del terrorisme podria facilitar un entorn de major cooperació i diàleg i enfortiria les relacions diplomàtiques regionals i internacionals. Però, com he dit, per l'altre costat, també creiem que aquests arguments que s'utilitzen en aquesta moció l'únic que pretenen és justificar aquesta dictadura comunista de la que nosaltres sempre ens hem oposat. Gràcies. Gràcies, senyora Calvo. Ara és el torn de la senyora Vilaret, portaveu del grup de Mollet Esquerra UIA. Moltes gràcies i gràcies a tots els que heu volgut venir avui, tant de Mollet en Cuba com representants del Consolat. Nosaltres votarem a favor d'aquesta moció, però primer volia fer una prèvia contestant-li a la senyora Santiago, perquè es queixa que parlem de mocions que no són competència del ple, però vostè només opina les mocions que no són competència del ple i quan passem tot de punts que són competència d'aquest ple no diu mai res. Per tant, trobo una certa paradoxa estranya, perquè es queixa de parlar de coses que són les úniques de les que coneixem la seva opinió. Per tant, jo m'ho faria mirar. Entrant a la moció en si, com deia, hi votarem a favor. Nosaltres no crec que haguem de fer aquí un judici al país de Cuba ni a la seva forma de governar-se. El que està claríssim és que utilitzar una llista de promoció del terrorisme o utilitzar el terrorisme, que és una cosa que no ens queda tan lluny perquè l'estem vivint últimament al nostre país, amb fins polítics, és una cosa que no es pot acceptar. El terrorisme, tots creiem que sabem de què parlem, que és al final matar gent o generar terror per uns fins, però sovint s'utilitza el terrorisme o lluita segons qui ho fa.
No? Per tant, és un delicte que no existeix com a delicte i que, per tant, cadascú l'interpreta segons uns interessos polítics determinats, sovint. I això és molt trist, perquè jo no li vull treure de cap manera la importància que té o el greu que és utilitzar el terrorisme per aconseguir fins polítics de veritat. Per tant, quan anomenem terrorisme el que no ho és, com en aquest cas Cuba o aquí al nostre país protestes democràtiques, el que estem fent és fer un flac favor al combat al terrorisme de veritat. Per tant, crec que ens fa un flac favor, que crec que evidentment creiem al nostre grup que Cuba ha de sortir d'aquesta llista amb totes les conseqüències. També dictadura és una cosa que s'utilitza segons... És un concepte que de vegades no és tan clar i, per tant, hem vist sovint que segons la tendència ideològica del país, els Estats Units fa molts escarafalls perquè és una dictadura i d'altres doncs, que hi tenen certs interessos geopolítics o econòmics ja no importa que sigui una dictadura o no ho sigui. Per tant, també hi ha molta hipocresia respecte a això. Creiem que en cap cas el bloqueig que segueix havent-hi a Cuba és justificable i, per tant, defensem que s'acabi i... malgrat des de la nostra modesta posició al ple d'avui. Gràcies. Moltes gràcies, senyora Vilaret. Ara és el torn del senyor Broto, en nom del grup municipal socialista. Sí, en el nostre cas doncs, votarem també afirmativament. En primer lloc, doncs, agrair a Mollet amb Cuba haver presentat aquesta moció i la tasca que fan, que darrerament doncs, estem col·laborant com a Ajuntament a través del Fons Català de Cooperació en diverses iniciatives solidàries i, per tant, doncs, en aquest sentit va també el nostre vot. Creiem que el bloqueig i també el que comentem en aquesta moció d'aquesta inclusió en la llista de països que patrocinen el terrorisme, doncs al final qui pateix principalment és el poble cubà i per tant doncs és d'aquí el nostre suport. Moltes gràcies, senyor Broto. No sé si el senyor Moreno vol donar resposta a aquest primer torn. Endavant. Sí, gràcies. Sí, molt breument, insistir que aquí no es tracta avui de parlar del sistema cubà o no, si hi ha algun dia que es parla ho podem parlar, ni de condemnar o no el sistema polític de Cuba o altres sistemes polítics, fins i tot com a historiador diria, no? Que ni tampoc condemnar partits que venen fundats per ministres de la dictadura, de la dictadura més sanguinolenta d'Europa Occidental. Si ens posem així, podem condemnar des del cristianisme fins a qualsevol moviment de l'actualitat i no tindria sentit. No? Val. Sinó que, bueno, torno a saludar a la gent de Mollet en Cuba, a la seva feina, i en tot cas, dels canvis que són necessaris a Cuba i que s'han de fer per millorar la vida de la gent, el que no s'aconseguirà mai és encara bloquejant i aplicant una repressió econòmica o de tot tipus com la que s'està aplicant. Per tant, acabo així, no? Donant el suport a la moció perquè treguin a Cuba com a país promotor del terrorisme. Gràcies, senyor Moreno. No sé si algú vol intervenir o podem passar la moció a aprovació, a votació. El passem. Vots en contra. El grup municipal de Vox vota en contra. Abstencions. El grup municipal del Partit Popular s'absté i la resta són vots afirmatius i, per tant, queda aprovada la moció. I passem al punt...